Precisament aquest infant que veuen és el garriguenc Héctor Giovanni, el guanyador del primer premi del concurs de dibuix Mines contra Mines, que escoltàvem ara a la notícia. El seu disseny s'ha imposat a la trentena de propostes que han rebut els organitzadors, la Fundació Pax, que des de fa 10 anys lluita contra les mines antipersona. El concurs neix per acostar als més petits a aquesta problemàtica i motivar-los perquè dibuixin què significa per a ells la pau. L'activitat s'ha inclòs en el marc del projecte La Garriga pel Foment de la Pau, amb activitats organitzades fins a finals de desembre. és una primera experiència que tenim, però altres poblacions també ho volem fer, perquè és un acte bonic que podem organitzar a les escoles. No hi ha cap fascinatura que parli de la pau i crec que nosaltres podem fer molt de bo organitzant aquests concursos de dibuixos perquè el nen dibuixi el que s'imagina que és la pau.